un bé finit. Durant milers i milers d'anys, hem disposat de grans quantitats d'aigua i l'hem utilitzat com si fos un recurs inesgotable. Però la nostra set no para de créixer. En els últims 40 anys, la població del planeta s'ha duplicat i el consum d'aigua per càpita s'ha disparat. Si no aprenem a tenir-ne un ús més racional, els recursos hidràulics del planeta s'esgotaran. En algunes zones del planeta, la sobreexplotació d'aquests recursos ja ha provocat grans catàstrofes ambientals. Durant les últimes dècades, hem desviat l'aigua d'alguns dels grans rius del planeta per regar grans extensions de cultius en terres que fins llavors eren estepes o deserts. Rius que durant mil·lennis havien omplert mars interiors han deixat d'abocar-hi aigua. Des de llavors, alguns d'aquests mars s'han anat assecant. En algun cas, han perdut tanta superfície que l'antic mar s'ha acabat dividint en un conjunt de petits llacs extremadament salats. Les ciutats de la costa han quedat desertes. Centenars de barques i vaixells descansen sobre la sorra. L'aigua cada cop és més salada, fins al punt que les plantes i peixos pràcticament han desaparegut. Els vents de l'estepa s'emporten la crosta de sal que queda quan s'evapora l'aigua i la dipositen sobre els camps de cultiu dels voltants, que per culpa de la sal es desertitzen. Només hi ha una manera d'evitar que aquests casos s'estenguin per tot el planeta. Aprendre a moderar el nostre consum d'aigua i a fer-ne un bon repartiment entre tots els habitants del planeta.